El títol, Boys Don't Cry, de fet, remet al títol d'una cançó dels The Cure, d'un grup musical dels 80, i té a veure amb el passat d'aquests dos homes que es troben avui dia, que són dos antics amics d'adolescència, de joventut. I no és una obra que segueix una línia psicologista o naturalista, sinó que la realitat es va estranyant, es va desfigurant. Són disfresses del diari del mar, són maquinàries. Nosaltres actuem amb tota la normalitat, fem servir aquests elements que estan fora de lo que és el naturalisme, els aprofitem i els treballem d'una manera molt normal. Per què? Des de fora la gent veu l'estranyesa, però nosaltres no la sentim així. Això ha estat molt interessant, seguim treballant-hi des del principi fins al final i ha estat un repte i segueix sent-ho molt interessant. El meu personatge és un polític molt exitós, ha passat no per sobre de la gent, però sí que ha decidit prendre un camí, llavors es troba enfrontat davant d'un molt amic seu de joventut, un escriptor. L'enfrontament amb ell el retorna a aquests temps de joventut i li fa de mirall d'ell mateix, del què és. També hi ha un element molt important a l'espai, que és la finestra, una finestra que és un element important dins l'acció, i llavors, evidentment, la finestra vol dir llum. Serà una paret finestra en la qual passen coses, no? M'han deixat aquesta mostra per poder fer proves, per poder jugar, per poder veure quines possibilitats té, no? Encara que sigui petita, a mi em funciona per veure si el que estic pensant més o menys pot funcionar. Amb la il·luminació intento fer aquesta evolució també i si els ajuda que ells dintre sentin aquest canvi emocional, llavors anem amb un bon treball. Buscant aproximar-te, encara que te'n vagis físicament, però volem distendir. M'agradaria que el públic sentís una mica el que sentim nosaltres quan ara estem assajant i fem un bon passe, hi ha una energia i és algo que et remou, que t'emociona i que alhora és contundent. L'abisme que ens sotmet cada dia en els assajos, el vertigen d'estar al límit dels estats emocionals, és excitant, d'alguna manera, és una obra excitant. Antígona deixa l'antiga Grècia i ve a manifestar-se a l'Atenes convulsa del segle XXI. La companyia Motus fa reviure aquest clàssic i el converteix en un paradigma. L'heroisme d'Antígona segueix viu en els joves d'avui. Les partitures del mestre del tango també tenen un espai al Festival Grec d'aquest any. Juan José Mussolini interpretarà amb el seu bandoneó i amb acompanyament orquestral els grans temes d'Astor Piazzolla. Qui ho deia, això? Freud? Aquesta obra de Victoria Spunsberg es qüestiona què vol dir realment tenir poder. Ho descobrirem a través de dos personatges masculins, un que es considera triomfador i un altre que es considera un desafortunat artista. Tothom ho coneix com a Walter. Sí. En aquest espectacle de circ, els acròbates tenen tendència a convertir-se en torres humanes. D'aquesta manera, la companyia XY crea un univers divertit i poètic, tot capgirant el concepte de circ. La companyia Motus segueix reflexionant al voltant del clàssic de Sòfocles, Antígona, aquesta vegada amb la intenció de concebre un teatre que proposi una acció per analitzar el sentiment d'impotència que aquesta genera en nosaltres. Puc preguntar-li què ha escrit amb aquest bolígraf? No res, és una idea per un sermó. N'hi ha vingut una? Sí, en tinc constantment. Quina sort. Se me'n van del cap i per això m'ho apunto. I quina és la idea? La intolerància. Un grup que, malgrat l'èxit aclaparador dels seus darrers treballs, no ha deixat enrere el seu estil fresc i quotidià. Així són els Amics de les Arts, que trepitjaran l'escenari del Teatre Grec per presentar-hi el seu últim treball, Espècies per catalogar.
Més informació a la nostra pàgina web bsn.cat/grec.